Soc Valerià Silva, candidat pel Bloc a l'Ajuntament de Castelló. Estem en l'entrada de l'autopista A7, que recorre tot el nostre territori. Aquesta autopista hauria d'haver sigut alliberada en l'any 1999, però el president Joan Lerma va retardar aquest fet i anys després Eduardo Zaplana va fer el mateix, mantenint i allargant la concessió fins 2010. Mentre aquesta via més segura i ràpida és només per a aquells que poden pagar-la, la Nacional 340 registra més de 20 morts a l'any en la nostra província. En el Bloc no tenim compromisos amb cap gran empresa i no estem lligats de mans. Tampoc tenim intenció de renunciar a l'interès de tots per assegurar-nos un sou milionari a Nova York. Perquè ja hi ha prou de mentides, l'única forma de recuperar l'AP7 per a tots és confiar en el Bloc. Decidís futur. Vota Bloc.